Bueno, agrair a Comissions Obreres la possibilitat d'estar aquí i sobretot per donar-me la possibilitat de parlar de coses que malauradament fa molt de temps que no es parlen i que el que es parla habitualment són prejudicis, estereotips que del meu punt de vista tenen poc a veure amb els problemes reals que tenim al voltant de la llengua catalana i el món de l'educació. I per tant poder parlar d'aquestes coses i més des del punt de vista de la gent que sou i reflexionar conjuntament sobre què està passant al nostre sistema educatiu i no únicament què està passant en general, sinó què està passant des del punt de vista de la llengua i com abordar determinat tipus d'històries, doncs no tinc res més que agrair aquesta possibilitat i poder compartir amb vosaltres algunes reflexions que ja fa temps que faig i que ningú en fa cas, però que en qualsevol cas crec que té interès poder parlar-les i pensar en relació amb elles. Parlaré de les 4 coses que teniu ahí. La primera molt senzilla, no? És a dir, si alguna cosa que ha caracteritzat a la humanitat al llarg de tota la seva història és el multilingüisme. Moltes vegades ho mirem des d'aquí, de lo que és Europa, etc., i no som conscients que més enllà de lo que és Europa, a la resta del planeta, és habitual que la gent parli 5, 6, 7 llengües. Quan arriben aquí la gent de Senegal o de Gàmbia i de sobte descobrim que són capaços de parlar 5 llengües sense cap problema i que no tenen cap tipus de problema d'entendre que aquí es parlen 2 llengües i els sembla una cosa ridícula, únicament 2. Vull dir que si alguna cosa ha caracteritzat a la humanitat, torno a dir, és el multilingüisme i per tant el mosaic de llengües que hi ha arreu del món. Determinades perspectives des de l'ecologia de les llengües, etc., que jo no comparteixo, d'alguna manera utilitzen algun tipus de símil semblants a lo que és la preservació de la biodiversitat i per tant l'extinció de determinades espècies, el mateix respecte a les llengües i clamen en contra de determinades coses que estan passant arreu del món respecte a la desaparició d'algunes llengües, algunes no bastantes, però en qualsevol cas encara queden moltíssimes. Hi ha molts i molts països on les llengües parlades habituals per part de la població poden ser 250, 300 llengües, etc. Quan la Carme Junyent diu que a Barcelona ciutat i a Catalunya en general hi ha parlants de 250 llengües, fa 10 anys ningú podia pensar, ni a més a més tampoc ningú pot imaginar-se què significa això, però en qualsevol cas allò que en principi, torno a dir, forma part com una cosa habitual del planeta comença a arribar a Europa també. I Europa, històricament, això li ha donat molt poca importància. I dic Europa, no parlo del món occidental, parlo d'Europa. Molt poca importància, de tal manera que la creació dels estats-nació a Europa des de finals del segle XIX es va fer sobre la base de la famosa màxima, un poble, una llengua, una nació i un estat. Evidentment que els estats que es constitueixen ho fan a partir de la llengua de la minoria, la majoria, minoria, etc., que podia tenir el poder, que van convertir en llengües oficials i la resta de llengües es van convertir en quelcom de folclòric, d'una cosa vistosa, però en qualsevol cas curiosa, quan no, per exemple, en altres llocs, un patuà que tenia que ser simplement eliminat. I per tant, si alguna cosa ha caracteritzat Europa ha estat el monolingüisme, i el monolingüisme com a política dels estats i a més com a visió del conjunt de la població en relació amb el tema lingüístic des del punt de vista de les actituds, etc. Un exemple és la famosa conferència a Luxemburg del 23, on Alexandre Galí, un dels pedagogs il·lustres d'aquest país, clamaven en contra del bilingüisme i deien que no es podia incorporar una nova llengua amb una criatura fins després dels 12 anys com a mínim. De tal manera que, a més, deien coses com que el bilingüisme comportava esquizofrènia, malalties mentals, tot tipus de disbauxes i que, per tant, tenia que ser simplement eliminat de la vida social de les persones. No parlaré d'això perquè hi ha molta cosa escrita, etc., però en qualsevol cas ho poso com a exemples del que ha estat el pensament majoritari, molt etnocèntric, en relació amb el que he dit abans, en el context europeu.
Avui dia, si parlem de la societat de la informació, és evident que les necessitats lingüístiques de les persones són moltes, diverses i que tenen poc a veure amb aquest monolingüisme o nolingüisme que en definitiva ha caracteritzat una part important del pensament europeu. Entre altres coses, perquè la societat de la informació, que està directament en relació a el que és la mobilitat del capital financer, a les conseqüències que té, que no parlaré, però la mobilitat del capital financer determina també la mobilitat de les persones, entre altres coses per apropar-se als nuclis que detenten la producció d'informació i coneixement. I per tant, el que abans era la mobilitat social en el famós ascensor i en aquella piràmide de les classes socials en la societat industrial, això ha desaparegut, està en una societat xarxa, horitzontal, determinada per nuclis que detenten la producció d'informació i coneixement, i apareix un fenomen nou que és l'exclusió i la marginació, que no té a veure amb la pobresa, si bé els pobres ho tenen pitjor, però en qualsevol cas no està directament en relació amb la pobresa. Quan jo vaig estar fent el projecte educatiu de la ciutat de Barcelona, una cosa que van descobrir que era que el 20% de la gent que rebia com a cap de família el salari, el PIRMI, el 22%, perdó, tenien estudis universitaris. Estic parlant dels finals dels anys 90, i que el 80% de la gent que estava en programes de garantia social provenien de les classes mitjanes. Vull dir que la veritat de la informació comporta un munt de riscos on l'exclusió i la marginació no és únicament patrimoni de la gent pobra, que evidentment ho tenen bastant pitjor, sinó que pot arribar, i més en la situació que tenim ara. Jo llegia fa poc un titular del periòdico que parlava: la crisi de les hipoteques arriba a la classe mitjana. Em sembla que era fa 3 setmanes o... Bueno, pues, aquest tipus d'històries d'alguna manera tenen a veure directament amb aquesta nova configuració en la qual la mobilitat de les persones des del punt de vista d'apropar-se als nuclis que detenten la producció d'informació i coneixement pues resulta molt important, i per tant la mobilitat geogràfica comporta a la vegada diversitat ètnica, cultural, lingüística, religiosa, identitària i un munt de coses més. Els sistemes educatius, històricament, de sempre, si alguna cosa ha caracteritzat els sistemes educatius com altres sistemes és adequar-se a la diversitat de la societat. És a dir, si mirem la història de l'educació i els sistemes educatius, una cosa important, les coses s'ho han fet millor, pitjor, però que les voluntats des del punt de vista de les reformes allà on s'han donat era adequar-se cada vegada més a lo que eren les diversitats que s'anaven configurant en el món en un moment determinat. Podria posar molts exemples, però en qualsevol cas l'educació bilingüe d'una altra manera respon també a això, i l'educació bilingüe sorgeix arreu del món a finals dels anys 60 com una manera de donar resposta, com explicaré ara, a qüestions relatives a la diversitat que començava a aparèixer dintre d'una societat que fins a aquell moment eren unilingües en el sentit que he explicat anteriorment. Els orígens de l'educació bilingüe. Els orígens tenen a veure fonamentalment amb dues coses. D'una banda, la societat industrial comporta mobilitat, la famosa mobilitat del camp a la ciutat, i comporta també mobilitat, en això del camp a la ciutat, mobilitat geogràfica des del punt de vista nacional. És a dir, finals dels 60, italians, espanyols, etc., França, París, Alemanya, comencen a arribar els turcs, la gent del Magreb, etc. Una immigració clarament econòmica, que d'una o altra manera comportava als nous sistemes educatius la incorporació d'un problema que era trencar aquell lingüisme que he dit anteriorment, de tal manera que apareixien persones amb una llengua molt diferent de la llengua que utilitzava l'escola. I a més es fa en un moment, després del final de la Segona Guerra Mundial, en un context on la socialdemocràcia té una certa importància, on l'educació compensatòria resulta molt important. I per tant l'educació compensatòria resulta important des del punt de vista d'utilitzar l'educació per compensar les desigualtats en origen que tenen les persones que accedeixen al sistema educatiu. I això es tradueix directament en desigualtats lingüístiques, perquè no es qüestiona en cap moment que aquestes persones puguin viure en la seva llengua o puguin desenvolupar-se en la seva llengua, sinó que el problema és com fer perquè aquestes persones aprenguin la llengua de l'escola i, per tant, des del punt
punt de vista de l'educació no tinguin problemes i puguin tenir desenvolupament acadèmic, èxit i no tinguin fracàs escolar. Aquesta és una qüestió, i per tant l'educació bilingüe, com explicaré, va molt de la mà d'una certa mobilitat en el context europeu. Després tot el tema dels indis, Estats Units i companyia, això és molt més tard, però l'origen està molt lligat a Europa, la mobilitat en la societat industrial i l'educació compensatòria des d'un cert pensament socialdemòcrata. I en segon lloc, l'aprenentatge de llengües estrangeres. S'ha aconseguit, no a l'estat espanyol, perquè a l'estat espanyol us recordo que l'educació universal i obligatòria fins als 14 anys es aconsegueix amb Felipe González l'any 82 després dels famosos pactes de la Moncloa. És a dir, però això que passa en aquest país no passa a la resta, sinó que a la resta ja en els anys 50 no únicament fins als 14, sinó que hi ha educació universal i obligatòria fins als 16 anys en molts països europeus. Quan surten les dades de PISA, de l'últim PISA de la gent adulta tal i qual, etc., el gran escàndol, i es parla de la LOPSE, quan hi ha un munt de gent que simplement no va estar escolaritzada, però un munt de gent de la que està allà, a la qual cosa, què tindrà que veure la LOPSE amb el fet que en Espanya fins a l'any 82, torno a dir, no s'aconsegueix l'ensenyament universal i obligatori fins als 14. A la resta no és així, i per tant, en la mesura en què les societats percebeixen que un fet molt important, discriminatori històricament, que era l'accés a la lectura i l'escriptura, és universal i tothom accedeix, i sap comptar, i sap escriure, etc., apareixen altres qüestions des del punt de vista de demanar altre tipus de coses als sistemes educatius que van més enllà de quelcom que és universal. I per tant, llengües estrangeres. I els sectors amb més expectatives educatives, de nivell sociocultural més alt, comencen d'alguna manera a demanar a l'escola que garanteixi el coneixement d'anglès, en aquest temps francès, alemany o el que fos a les seves criatures. I aquí està l'origen de l'educació, de l'educació bilingüe. En quin sentit? Bueno, fixeu-vos que el que havia estat la conferència de Luxemburg i després la famosa declaració de la UNESCO que s'ha utilitzat, que és un principi pedagògic pràcticament immutable, que s'ha d'escolaritzar les criatures en la seva llengua inicial, materna, familiar o com li vulgueu dir, això, que bueno, això és el que s'ha dit, però no es diu exactament així, des del punt de vista de l'UNESCO, però és igual. Però en qualsevol cas, el pensament majoritari educatiu que havia des del punt de vista de la gent que creia sincerament en l'educació compensatòria tenia en compte aquest principi. I per tant, la millor manera de garantir que una persona turca aprengués l'alemany és que s'escolaritzés en la seva llengua i en la mesura que estigués escolaritzada en la seva llengua aprengués a escriure i a llegir en la seva llengua, posteriorment s'hauria d'incorporar a la segona llengua, que en aquest cas seria l'alemany. El mateix per qualsevol altre exemple que us podeu imaginar. És a dir, des de la base de la creença que la millor manera d'escolaritzar una criatura era escolaritzar-la en la seva llengua, es va començar a introduir en l'àmbit del que era l'educació compensatòria programes d'educació bilingüe que tenien com a objectiu, torno a dir, no el manteniment del turc o el manteniment de l'espanyol o el manteniment de l'italià o el manteniment del finès a Suècia, no, sinó com es feia perquè aquesta gent aprengués bé la llengua de l'escola, la llengua del país, la llengua oficial, que podia ser l'alemany, l'anglès, el francès o el que fos. I per tant, es van començar o van aparèixer els famosos programes de manteniment de la llengua familiar, en el qual s'escolaritzaven les criatures en la seva llengua, aprenien a llegir i escriure en la seva llengua i a poc s'anava incorporant la nova llengua que era en definitiva la llengua oficial, la llengua del país. En el sentit contrari, la gent amb més expectatives educatives que volien aprendre una llengua estrangera van fer justament tot el contrari. Es van saltar i no van creure en aquell criteri de la UNESCO que la millor manera era escolaritzar les criatures en la seva llengua inicial, sinó que el que van fer és, si jo vull que aprenguin anglès, o jo vull que aprenguin alemany, o jo vull que aprenguin francès, el millor és que s'escolaritzin des del començament en anglès, en francès, en alemany o el que fos.
I per tant van aparèixer d'alguna manera el que avui anomenem la immersió lingüística, és a dir, programes en els quals el que es feia era justament el contrari del que he explicat abans. Escolaritzaven a les criatures amb una llengua que no podien aprendre en el seu medi social i familiar, i quan sabien llegir i escriure des d'aquesta llengua se'ls incorporava a una nova llengua que normalment era la seva. I per tant apareixia un programa d'educació bilingüe conegut com a programa de canvi de llengua de la llar a l'escola, que garantia l'aprenentatge de la segona llengua i el desenvolupament de la pròpia llengua. Bé, aquest és l'origen. Des del punt de vista teòric, fixeu-vos que el bilingüisme era entès com a bilingüisme individual. Fins a l'any 60 més o menys, el bilingüisme individual estava anatemitzat, el que he explicat abans. És a dir, era font d'esquizofrènia, era font de tots els mals possibles, fracàs escolar, tot el que vulgueu. És en els anys 60 on apareix Penfield i Lambert. Penfield era un neuròleg i Lambert era un psicòleg, on apareixen un munt de dades, intenten d'alguna manera mostrar quines són les àrees del desenvolupament que es veuen afectades pel fet de ser bilingüe. Ells comencen a treballar sobre la base de la creença del que el bilingüisme afecta negativament al desenvolupament de les persones, i per tant el que fan és intentar abordar i explicar quines àrees, la memòria, el pensament, el raonament, la creativitat, l'adquisició de noves llengües, què és, en definitiva, allò que es veu afectat pel tema de ser bilingüe. I la gran sorpresa que es porten és que cap de les hipòtesis a les quals treballaven es veuen confirmades, sinó que apareixen un altre tipus de dades que mostraven que el bilingüisme no afectava negativament i fins i tot en alguns casos podia tenir efectes positius. Per tant, l'anatema que tenia el bilingüisme des del punt de vista històric i que en definitiva es donava per bo en l'àmbit educatiu, etc., a partir de Penfield i Lambert es comença a desaparèixer o a mostrar empíricament que no era així necessàriament. I apareix una distinció de la qual diré 4 coses però crec que és important. Mostren que el bilingüisme en qualsevol cas és una característica individual de les persones que determina la possibilitat d'utilitzar més d'una llengua en les teves relacions socials, però que des del punt de vista del desenvolupament certament pot afectar positivament, pot afectar negativament o pot ser neutre, que és el que ens passa a la immensa majoria de les persones. És a dir, que ja és un gran avantatge el fet que puguem utilitzar més d'una llengua en les nostres relacions socials, però no cal buscar-li més avantatges des del punt de vista del desenvolupament, de l'impacte personal i res d'aquest tipus d'històries. La qual cosa no vol dir que certament en algunes persones pot tenir efectes positius, però que també en algunes persones pot tenir efectes negatius. Que sigui positiu és l'additiu, que sigui negatiu és el subtractiu, i això té a veure fonamentalment amb la manera en què les persones arriben a ser bilingües. De tal manera que si jo soc bilingüe, perquè en definitiva percebeixo que la llengua en la qual m'estic convertint en bilingüe està amenaçant la meva llengua, la meva cultura i la meva identitat, el bilingüisme pot ser profundament negatiu pel desenvolupament de la persona. Si pel contrari jo estic veient que l'adquisició d'una nova llengua m'enriqueix i per tant és també a la vegada un instrument per desenvolupar-me, per no sé què, però l'altre més enllà, el bilingüisme pot ser un bilingüisme additiu. Era el que passava en la immersió lingüística. La immersió lingüística en un col·legi alemany, en un col·legi francès o en un col·legi anglès, amb actituds molt positives cap a aquestes llengües, amb actituds molt positives des del punt de vista educatiu en el context familiar, feia que la incorporació d'una nova llengua no era viscuda com una amenaça pel manteniment de la pròpia llengua, la pròpia cultura, la pròpia identitat, sinó com un enriquiment. El bilingüisme additiu aniria lligat a aquestes situacions. En el cas, per exemple, de les minories lingüístiques que eren imposades escolaritzar-se en una llengua que no era la seva, el fet d'estar obligats a escolaritzar-se en una llengua que no era la seva podia comportar actituds negatives cap a aquesta llengua que era l'única que estava en l'escola i per tant no aprendre-la i per tant fracàs escolar, no sé què, l'altre de més enllà. Bé, això molt ràpid.
Això, què passa això? Ara. Per tant, l'organització bilingüe no és quelcom a l'atzar, segons el qual muntem l'educació sobre la base d'utilitzar dues llengües o tres llengües, sinó que comporta una sèrie de principis, principis bàsics, que de tal manera, si aquests principis no es compleixen, les conseqüències que pot tenir el bilingüisme per a les criatures pot ser desastrós. Fins i tot, nosaltres parlem, i no ho explicaré, de la submersió lingüística com un programa de canvi de llengua de la llar a l'escola, que és el pitjor que li pot passar a una criatura des del punt de vista de situar-la en una situació de risc acadèmic o risc escolar. Bé, doncs el que intentaré parlar ara de quins són aquests principis, és a dir, quan parlem d'educació bilingüe, de què estem parlant i com s'ha d'organitzar l'educació bilingüe. La primera idea és que l'educació bilingüe la utilitzem quan volem que en definitiva les criatures aprenguin una llengua que no pot aprendre en el seu medi social i familiar. És a dir, ensenyar anglès en el parvulari una hora a la setmana o dues hores a la setmana, això no té res a veure amb l'educació bilingüe. Res. Sí, perquè, evidentment, l'educació bilingüe pressuposa utilitzar les llengües com a vehiculars. Imagineu-vos una criatura, aquí hi ha molta gent que és gran com jo i segur que sou pares i mares de família, el nombre d'hores que us heu passat a les vostres criatures xerrant, fent coses amb elles, i com xerraven quan tenien 4 anys. S'entén? És a dir, l'adquisició del llenguatge és un procés llarguíssim que implica una gran quantitat de temps i a més no temps, sinó més qualitat de temps. I per tant, l'educació bilingüe, que té molt clar això, el que fa és utilitzar la llengua que no es pot aprendre en el medi social i familiar com la llengua que està prioritzada des del punt de vista del sistema educatiu per garantir presència, exposició que no poden tenir en el medi social i familiar. No és ensenyar una llengua una hora, 2 hores, 3 hores a la setmana. S'entén? Segona idea. Independentment de la presència que té la L2, un programa d'educació bilingüe, allò que és important és que ha de garantir a la vegada el desenvolupament de la L1. Imagineu-vos el que hagués estat a Catalunya, que la immersió lingüística hagués suposat que els castellanoparlants coneguessin pitjor l'espanyol o el castellà que els nens i les nenes de Madrid. Això no aguanta 4 dies. No aguanta 4 dies. Si la immersió lingüística és possible a Catalunya, es manté i contínuament actituds positives pel conjunt de la població, és perquè en definitiva està garantida des de la immersió el coneixement de castellà. No des de la família i de la societat, des de l'escola. Que això és el que és l'educació bilingüe, des de l'escola. I per tant, una cosa molt important, torno a dir, de l'educació bilingüe és garantir l'aprenentatge de la L2, però a la vegada el desenvolupament de la L1. En tercer lloc, una concepció sobre com s'adquireix el llenguatge. Concepció que no sempre és compartida en l'àmbit de la psicolingüística, però com a mínim és una concepció que alguns psicolingüistes la tenim molt clara i la defensem, que és que el llenguatge s'aprèn fent coses amb ell. El llenguatge no és innat, no creix com els ocells creixen a les ales, no està determinat per factors biològics, sinó que el llenguatge és un instrument, és una eina. És l'eina a partir de la qual fem coses amb els altres. I per tant, fent coses amb els altres no únicament és ho passem bé, disfrutem i fem coses junts, sinó que de retruc incorporem l'instrument per poder fer-les. I per tant, quan des de petits estem fent coses amb l'altre, no únicament disfrutem i ho passem bé i mantenim una sèrie de relacions afectives, no sé què, l'altre del més enllà, sinó que de retruc l'altre, el que ja sap com utilitzar aquest instrument perquè tu t'ho passis bé, t'està ensenyant, en definitiva, a utilitzar quelcom que permet regular la teva activitat amb l'altre. Per tant, el llenguatge s'aprèn fent coses amb ell. El llenguatge no s'aprèn estudiant. El llenguatge no s'aprèn estudiant-lo. Això ho podem fer-ho els adults, d'alguna manera podem situar-nos de capacitats cognitives, no sé què, tal i qual, etc. El qual no vol dir que no sé què estudiar gent, és un altre tipus d'història, no vull entrar en això. Però en qualsevol cas, el que està per detrás, la gasolina, allò que fa possible que t'incorporis a la llengua, és fer coses amb la llengua, fer coses amb el llenguatge.
I per tant, què vol dir això des del punt de vista de l'educació bilingüe? L'educació bilingüe, què és el que diu? Què es fa a l'escola? Ensenyar i aprendre. Les coses que fan a l'escola s'ensenya i aprendre. I per tant, si les coses que fan a l'escola s'ensenya i aprendre, si ensenyem i aprenem mitjançant una llengua desconeguda per l'alumne, no únicament aprendrà, sinó que de retruc, subsidiàriament, incorporarà l'instrument per poder fer-les. No sé si s'entén. És a dir, en l'educació bilingüe no hi ha classes de llengua en el sentit estricte de la paraula, sinó que les classes de llengua tenen a veure directament a com ensenyar matemàtiques socials i naturals a criatures que no saben la llengua a partir de la qual han d'aprendre socials, naturals i matemàtiques. Aquest és el tema. Aquest és el tema. I per tant, què és el que fa l'educació bilingüe? Separa el coneixement de la llengua de l'escola dels resultats acadèmics. No fa dependre el desenvolupament acadèmic del coneixement de la llengua de l'alumnat. Perquè si fes dependre el desenvolupament acadèmic del coneixement de la llengua de l'alumnat, el fracàs seria estrepitós. Suposo que hi ha molta gent que coneix perfectament totes les avaluacions que hem fet dels anys 90 sobre la immersió lingüística, on mostrem que un castellanoparlant en el que seria segon d'ESO en aquell moment, el que era el 8è d'ESO, com a mínim tenia 20 punts menys de coneixement de català que un catalanoparlant. Però no aquí, en Catalunya, aquí, en Canadà, en Suècia i on vulgueu. La immersió lingüística no és capaç de compensar el coneixement de la llengua d'un alumne que viu en la seva llengua. Però que he explicat al començament, que el procés és llarguíssim, que implica un munt de temps, un munt d'històries. És a dir, mai l'escola pot compensar això. I per tant, si fem dependre el desenvolupament acadèmic del coneixement lingüístic de la llengua escolar de l'alumne, el que estem fent és garantint el fracàs escolar. I per tant, la immersió lingüística, què és el que fa? Parteix d'aquesta idea i en conseqüència utilitza una metodologia adequada amb això. Aquí hi ha un que van treballar junts. Quan van presentar el Joaquim Arenas i companyia, jo no me'n recordo quin any era, el 92, 93, no? O 94, no? I les mostraven que el coneixement en 8è d'ESO de català que tenia un castellanoparlant que havia estat escolaritzat en immersió era exactament el mateix que el que tenia un catalanoparlant en segon d'ESO. El susto que se'n van emportar va ser brutal. Ja portaven gent fa molts anys, no feien ni cas. Però quan van posar les dades empíriques sobre la taula, llavors, clar, llavors va ser quan va canviar la idea aquesta de com ja saben llegir i escriure en català, ja saben català. Pues no. I per tant va ser quan es va estendre la immersió lingüística fins a 8è d'ESO, es van començar a augmentar els assessors, un munt d'històries. Entendre que la immersió lingüística i que implica d'alguna manera una manera de fer des del punt de vista dels castellanoparlants diferent dels catalanoparlants. En aquell sens es van fer llibres de text diferents per als castellanoparlants d'immersió lingüística, no s'utilitzava el mateix llibre de text, el llenguatge que s'utilitzava era diferent del llenguatge que s'utilitzava en el seu moment catalanoparlant, és a dir, la metodologia de la immersió lingüística o d'un programa de manteniment contempla que, en definitiva, el coneixement de la llengua escolar que té aquest alumnat no és comparable al que té un alumne que té aquesta llengua com a llengua pròpia. Una metodologia que, a més d'això, dona una gran importància a les actituds lingüístiques. Per què? Per una raó òbvia. Si el llenguatge s'aprèn a fer coses amb ell, el més important per poder incorporar el llenguatge és voler fer coses amb les persones que utilitzen aquesta llengua. Si jo no vull fer coses amb les persones que utilitzen aquesta llengua, difícilment podré incorporar el llenguatge perquè, en definitiva, si torno a dir, s'incorpora fent coses amb ell, amb els altres, en l'àmbit de les relacions, del fer coses junts, doncs el més important és voler fer-les. I voler fer-les amb una persona que, a més, té com a llengua una llengua diferent de la teva. De tal manera que les actituds, en el sentit de que mai de la vida, la pregunta que no es pot fer mai de la vida en l'educació bilingüe una criatura és per què he d'aprendre la teva llengua si tu no respectes la meva? Per què he d'aprendre la teva llengua si tu no respectes la meva? Aquesta és la pregunta clau
que no es pot fer cap criatura en l'àmbit de l'educació bilingüe. Perquè, evidentment, si es fa aquesta pregunta, bé, s'ha acabat. S'ha acabat. És a dir, les actituds ja no són negatives cap a tu, sinó són cap a tu, cap a la llengua que parles, cap a l'escola, cap a la institució, cap a les activitats, bueno, el que vulgueu. Per tant, tot el tema de les actituds resulta absolutament important des del punt de vista de poder possibilitar el coneixement de la llengua, que en definitiva s'utilitza com a vehicular dels continguts escolars, i a partir d'aprendre, de retruc, successivament incorporo l'instrument per poder fer-ho. Bueno, i la interdependència, que ho explicaré al final. Tot això és el que acabo d'explicar. Lo acabo d'explicar. Fixeu-vos aquestes tres condicions. Tota l'educació bilingüe parteix de tres condicions. La primera condició, la voluntarietat. Sobre la base de que tinc el dret a escolaritzar-me en la meva llengua, per les raons que sigui, decideixo fer-ho en una altra llengua. Primera qüestió, absolutament evident. Si no, les actituds és mentida, perquè les actituds no es configuren únicament des de l'escola, sinó que es configuren també des de la família. Jo me'n recordo, al principi d'aquesta història, en una escola, la criatura que arribava a casa dient això és groc, i quasi le pegaven dient-li que no es diu groc, es diu amarillo, no? O sigui, és a dir, allò configura una situació absolutament terrorífica des del punt de vista de les actituds per a aquesta criatura, etc. Per tant, la voluntarietat. Fixeu-vos que és el sistema que adopta Catalunya. El dret que tenen les famílies a triar la llengua d'escolarització de les seves criatures durant tot el que és l'educació primària, que és la lectura i aprendre a llegir i escriure. Us recordeu, no? Cosa que no va passar en Galícia quan hi havia el bipartit, no en van fer ni cas, van perdre les eleccions. Cosa que va passar al País Basc, que tampoc, quan van intentar canviar els models en un model únic, i bueno, també van perdre les eleccions. En els dos casos per un vot, per un diputat, però un diputat directament en relació amb aquestes coses. I per tant, la voluntarietat és importantíssima. O sigui, el dret de que jo tingui escolaritzar-me en la meva llengua i per la raó que sigui decideixo fer-ho en una altra llengua, perquè si no el tema de les actituds no funciona. En segon lloc, professorat bilingüe, és a dir, en quin sentit? L'educació bilingüe per què serveix? Per incorporar una llengua que jo no puc aprendre en el meu medi social i familiar, però no té res a veure ni en canviar de llengua de les criatures, ni modificar la seva identitat, ni res d'aquestes pel·lícules. És simplement que aprenguin una nova llengua. I per tant, perquè aprenguin una nova llengua, què vol dir això? Vol dir que per mantenir actituds positives cap a les activitats que es fan en aquesta nova llengua, la seva llengua ha de ser reconeguda, el que explicava anteriorment. I l'única manera que se m'acudeix, que a l'educació bilingüe se li ha acudit de que la seva llengua sigui reconeguda, té a veure amb dues coses. Primer, que puguin fer sempre el que els doni la gana en la seva llengua. I per tant, el professorat té que ser bilingüe. Pot utilitzar sempre la L2, evidentment, però en cap cas. En cap cas, jo me'n recordo, jo soc euskaldun, todavía me'n recordo lo de l'anell, una pràctica molt utilitzada ja al País Basc, que la gent quan parlaven en euskera havia el nen que portava l'anell, i quan havia un altre que parlava en euskera li passava l'anell, llavors tenien el dijous per la tarda festa, i l'últim, quan acaba la classe, que tenia l'anell, el dijous a la tarda es quedava castigat a l'escola. O el que ha passat després, altres tipus d'activitats que s'han desenvolupat de manera important en aquella terra, com el nen policia, entre cometes, que d'alguna manera el que feia era apuntar en les icastoles a los nens que parlaven en castellà, i de tal manera que quan apareixia la llista de nens que parlaven en castellà tenien més o menys punts. Sabeu què era? El que tenia més punts tenia un premi. Sabeu quin era el premi? Anar a veure un partit d'entrenament de la Real Societat, de l'Atlètic Bilbao o de l'Alavés. Des del punt de vista del gènere, una cosa també molt interessant. Vull dir que aquest tipus de coses són terribles.
i es donen de patades en el que és l'educació bilingüe. L'educació bilingüe pressuposa que, en definitiva, la gent pot utilitzar la seva llengua, és a dir, quanta gent dels que estem aquí coneixem en l'àmbit de la immersió lingüística que les criatures, per fer una tasca en català, parlen entre elles en castellà i van decidir que posem en català aquí i a ningú se'ns acudeix dir-los de que heu de parlar català, no? I el que no parli català no sé què li passa. La cosa aquesta tan espantosa i tan horrible, no? És a dir, el català és com un latí, no? S'ha guanyat en l'aula i s'ha perdut en el pati. Dios de mi vida, com es poden dir aquestes coses? Us heu pensat seriosament el que hi ha darrere d'aquesta afirmació? Terrible. S'ha guanyat a l'aula i s'ha perdut al pati. Déu meu de la meva vida, no? Quan si s'ha guanyat a l'aula tenim una escola meravellosa, extraordinària, que fa possible l'aprenentatge d'una llengua que no la poden aprendre en cap altre lloc. I si del pati utilitzen la seva llengua, doncs com nosaltres, igual, què passa? Que els castellanoparlants no poden utilitzar la seva llengua? I nosaltres sí? De veritat? I per tant, tot aquest tipus de coses, del pati, l'aula, és un latín, o sigui, de veritat. Per tant, voluntaritat, professorat bilingüe, perquè poden fer i mantenir relacions en la seva llengua dintre de l'aula, en el pati on sigui, sense cap tipus de problema. I per tant el professorat té que ser bilingüe, perquè utilitzant sempre la L2 ha de ser capaç d'entendre i no trencar mai la comunicació. I en tercer lloc, l'homogeneïtat. Si és veritat el que he explicat anteriorment, imagineu-vos una aula on tinguem un 50% de catalanoparlants i un 50% de castellanoparlants. Si l'escola no és capaç de desenvolupar coneixement de la llengua de l'escola perquè els catalanoparlants atrapin lingüísticament els catalanoparlants, amb qui parla la mestra? Al que li entén o al que no l'entén? I si l'educació és interacció, fer coses en la llengua, tot el que he explicat anteriorment, evidentment, de manera absolutament inconscient, no inconscient en el sentit psicoanalític, sinó des del punt de vista de lo que és la vida quotidiana, acabes en definitiva fent coses amb les que t'entens, els que res més respostes positives, etc. I per tant els altres cada vegada la famosa submersió que explicava anteriorment. I per tant una altra idea de la immersió lingüística és separar, que no hi hagi cap barreja en aquest cas castellanoparlants i catalanoparlants. I per tant aquesta famosa idea de que Catalunya no s'ha separat mai per raons de llengua, o sigui, la gent que munta la immersió lingüística en Catalunya, jo cada vegada que ho sento és que, per què? Perquè estava tot l'alumne segregat i estava segregat per raons urbanístiques. I la immersió lingüística es munta en l'escola pública que van els catalanoparlants i la privada concertada en un altre tipus d'història anaven els catalanoparlants. Ja direu que en Girona menys tal i qual, etc. Ja, però quanta part de població era Girona en relació a lo que és Catalunya? I estaven segregats. No perquè s'hagués segregats políticament i per raons d'aquest tipus d'història, sinó perquè en definitiva estaven segregats per raons urbanístiques. Fixeu-vos que això era possible des d'un aspecte molt positiu, que a Catalunya passava el mateix que passava al País Basc, que no passava en cap altre lloc de l'estat espanyol, que és que hi havia una privada religiosa molt forta, i aquesta privada religiosa molt forta escolaritzava fonamentalment a la gent, en aquest cas autòctona, des del punt de vista lingüístic. Això no passava en cap altre lloc. I quan es comença a muntar-se l'escola pública a partir dels anys 70 i es comença a muntar fonamentalment en tot el que és l'estat radi de Barcelona, tot aquest tipus d'història, qui es escolaritza? Els castellanoparlants. I per tant la immersió lingüística va ser possible perquè en definitiva la separació era molt i molt important i per tant possibilitava una didàctica, una manera de fer, etc., en el qual no hi havia barreja. Bueno, això ho salto perquè és que...
Bueno, i això per què? Ara, no, espera. Molt ràpidament, fixeu-vos que totes les reflexions teòriques sobre el bilingüisme, que tenen molt a veure amb tot el que he explicat anteriorment, el que venen a dir és que les persones que són bilingües no són bilingües en català i en castellà en aquest cas, sinó que tenim una competència subjacent comuna exactament igual que la resta del món, que pot ser trilingüe, unilingüe, monolingüe, no sé què, l'altre de més enllà, que és una competència subjacent comuna relativa a la utilització de llenguatge en majúscula, no de les llengües, sinó de llenguatge en majúscula, i que aquesta competència subjacent comuna que té a veure i es relaciona amb l'ús del llenguatge en majúscula no és ni innata, ni biològica, ni res d'aquest tipus d'històries, sinó que es construeix a partir d'aprendre llengües. En la mesura que jo estic aprenent una llengua, el castellà o el no sé què, el que me da igual, no únicament soc i em torno competent en castellà, sinó que de retruc em torno també competent en saber utilitzar el llenguatge en majúscula, com a instrument de la humanitat, del ser humà, per poder fer coses amb els altres. I aquesta competència subjacent comuna no és propietat del castellà, del català, del suahili, de l'àrab o del fula, sinó que forma part dels coneixements que les persones humanes tenim sobre com utilitzar el llenguatge. I per tant, si jo em poso en contacte amb una nova llengua, no he de tornar a aprendre a utilitzar el llenguatge, sinó que aquesta competència que ja tinc desenvolupada des de l'aprenentatge d'una de que sigui, la puc transferir cap a l'altra. Jo puc aprendre a conduir, i aprenc a conduir des d'una marca determinada, un SEAT, però una vegada que sé conduir, i fixeu-vos que a conduir s'aprèn com un instrument, fent coses amb el cotxe, no estudiant, sinó fent coses amb el cotxe, exactament igual com s'aprèn el llenguatge. I fer coses amb el cotxe no és que te posin a dels àngels, te tirin cap a baix, i com s'aprèn a conduir conduint, per tant vas movent el volant i tocant els mandos, no, a conduir s'aprèn a conduir si tinc algú al costat que sap conduir i completa els elements de conducta que no sé fer sol. Igual que el llenguatge, el mateix. Però aprenc a conduir i desenvolupo capacitat per a conduir des d'una marca determinada. I quan pujo a una nova marca no he de tornar a aprendre a conduir. La competència que tinc sobre com es condueix la puc transferir sense cap problema. He d'aprendre els aspectes formals, com van les marxes, on estan els llums, quin tamany té el cotxe per poder aparcar, els aspectes formals de la nova marca. Però no he de tornar, soc competent. No sé si m'explico. Pues el llenguatge, igual que el cotxe, és un instrument i per tant, quan estem parlant de competència subjacent comuna, estem parlant d'aquesta competència que es desenvolupa en la mesura en què aprenem a utilitzar una llengua determinada. Però quan es col·loquem davant d'una altra llengua, són capaços de transferir i per tant conèixer-la a partir, etc. Bé, això és el més bàsic de l'educació bilingüe. La mesura que desenvolupo competència subjacent comuna des del català, no únicament estic aprenent català, sinó que estic desenvolupant competències sobre com utilitzar el llenguatge. I si estic exposat en el medi social i en el medi familiar a la meva llengua, puc transferir tot el que estic adquirint des del català com a competència subjacent comuna cap a aquesta nova llengua. I tot el que aprengui de la nova llengua m'ajudarà també a saber millor el català. Una cosa que sorprèn, que realment la gent no entén, que és que com és possible que les criatures castellanoparlants escolaritzades en català des de P3 fins a quart d'ESO, quan són avaluades en quart d'ESO, saben més castellà que català? Pues és el gran èxit de l'educació bilingüe, no? Que tenien únicament el castellà com a assignatura i molts cursos ni assignatura, en canvi són capaços, perquè la presència del castellà és tan brutal en Catalunya, que poden transferir sense cap problema les competències que desenvolupen des del català cap al castellà. No sé si s'entén. Bueno, això. Bueno, això. Aquesta facultat, Josep Maria. Ara.
La competencia plurilingüe. Bueno, la competencia plurilingüe, bueno, lo paso porque... Bueno, pues està directament relacionada amb el que acabo de dir. És a dir, si totes les reflexions històricament han estat sobre el bilingüisme, perquè en definitiva les persones com a màxim eren bilingües, tenien dues llengües, com explicaré ara, la mobilitat, tot aquest tipus d'històries, el plurilingüisme comença a ser una realitat i per tant la gent pot incorporar no únicament una o dues llengües sinó 3, 4, 5 llengües. Doncs què és l'important? El que diu el Consell d'Europa, és a dir que aquestes llengües, aquestes competències en les diferents llengües és una competència que engloba el conjunt del repertori lingüístic que disposa la persona i per tant estem parlant d'una competència única. El que abans parlaven de competència subjacent comuna, estem dient que la gestió de tot el repertori que una persona té de les diferents llengües no es poden abordar de manera aïllada, sinó que per molt diferents que siguin entre elles s'han de tractar com una competència única. Per tant, ser plurilingüe no és saber anglès, català i castellà. És desenvolupar una competència única que permeti incorporar noves llengües quan et calguin i en la manera en què calgui. No sé si m'explico. Ser competent des del punt de vista del plurilingüisme no és ser trilingüe. Ser trilingüe és una cosa, ser bilingüe és una altra cosa. Però quan estem parlant del plurilingüisme i estem parlant de la competència plurilingüe, estem parlant d'una competència que es desenvolupa des de l'aprenentatge de diverses llengües, però que aquesta competència et permet incorporar-te al coneixement de noves llengües a les quals no has tingut cap tipus de relació en un grau determinat i en un moment determinat. Molta de la gent de la que estem aquí, a les competències que tenim i que hem desenvolupat com a competència subjacent comuna de l'aprenentatge del català i el castellà, tindríem pocs problemes en llegir en italià. Pocs problemes. I si tenim aquí un diccionari, a lo millor el primer dia t'has de mirar unes quantes coses, però quan has llegit ja tal i qual, etc., eres capaç de transferir les competències lectores en l'àmbit del català i el castellà a la lectura de l'italià. S'entén, no? I com això, mil històries més que podria anar posant com a exemples, no? Quan es diu, no, és que les persones que han après moltes llengües tenen més facilitats per aprendre noves llengües. No és un tema de més facilitats, és un tema de que són més competents des del punt de vista plurilingüe. I per tant són més capaços d'abordar l'aprenentatge de noves llengües. Però no els ha canviat nada, ni el seu codi genètic, ni la seva biologia, ni les neurones funcionen de manera diferent, no. És un tema de competències. Per tant, per què es planteja el tema de la competència plurilingüe? I amb això ja vaig acabant. Primer, la globalització i la mobilitat que explicaré anteriorment. La mobilitat de les persones comporta un augment espectacular de la diversitat lingüística. Lo de la Carme Junyent, les 250 llengües que estan presents avui dia en Catalunya. Això en l'any 90 era impensable. Si alguns haguessin dit que a Catalunya hi hauria parlants de 250 llengües i que a més unes quantes d'elles tenen bastant milers, no sabíem massa bé quin era el referent d'aquesta història. Segon, la impossibilitat de legislar sobre el dret a escolaritzar-se en la pròpia llengua. Per tant, de voluntarietat, res. Des del punt de vista educatiu. Res de voluntarietat, és impossible. No podem. Imagineu-vos el que seria legislar la possibilitat d'escolaritzar-se en la pròpia llengua. Ja no és separar per raons de llengua, no? És separar, què? Els senegalesos, per exemple, que los fula per un costat, los mandinga per un altre, los wolos per un altre, los salajoles per un altre, los de Mali i un solo ser. És impossible, és una autèntica animalada des del punt de vista. Si estem parlant d'escola inclusiva, tot aquest tipus d'històries, no? Per tant, legislar sobre l'escolarització en la pròpia llengua és impossible. Per tant, la primera condició de la voluntarietat per mantenir actituds i tot allò que he explicat anteriorment s'ha acabat. Segon lloc, professorat bilingüe.
què vull que us digui? És a dir, però ni aunque incorporem gent de la... Impossible, per què? Perquè la mobilitat és tan important des del punt de vista de les escoles, el que a més tu no tens garantit. Si jo estic fent segon de primària i avui tinc 6 llengües, que l'any que ve tingui alumnat d'aquestes 6 llengües o tingui alumnat de 3 llengües només que són diferents als que tenia anteriorment. Impossible. Per tant, no pot haver-hi professorat bilingüe. És absolutament impossible. S'entén? Segona condició de l'educació bilingüe que no funciona. Tercera, escoles inclusives. Ara sí que t'he sentit allò de no separar per raons de llengua, cohesió social, tot aquest tipus d'històries, no? I lo normal és trobar a la gent barrejada. És donar de patades també a l'educació bilingüe. O d'una altra manera, l'educació bilingüe no serveix per organitzar avui el sistema educatiu. S'ha d'acabar amb aquesta història dels programes de manteniment, programes d'immersió. Quan es parla de la immersió lingüística, de què estem parlant? Què té a veure el que tenim en aquest moment en Catalunya amb la immersió lingüística? No té res a veure. Si volem discutir el que té ara a veure i està en relació amb l'anterior és que abans i ara utilitzem el català com a llengua principal, doncs cap problema. Però per què utilitzar noms i posar etiquetes a coses que no tenen res a veure amb el que són? El famós UTIL, no? De les illes, no? El tractament integral de llengua és una cosa interessantíssima. Interessantíssima, no? I en canvi s'utilitza justament en l'àmbit de les illes per carregar-se tot el que sabeu, no? I que no siguin capaços la gent professional d'educació no de rebel·lar-nos contra el que estan fent, sinó de dir que són uns sinvergüenzas intel·lectualment i acadèmicament, igual que aquí. Aquí no hi ha immersió. Com a Baleares no hi ha TIL. El TIL és una cosa molt concreta i la immersió lingüística és una cosa molt concreta. I per tant, l'únic que es fa és enganyar la gent i enganyar el professorat i fer-li creure que en definitiva el que tenim és exactament el mateix i per tant, fent el que has fet sempre, la cosa funcionarà. I el problema és que si no és el mateix i no ho és, no és que no ho sigui en un cert grau, és que no té res a veure. I per tant, si no té res a veure, el que feies abans i el que fas ara no ha de tenir tampoc res a veure. Bueno, aquest és un exemple. Competències bàsiques en el de primària. 2009 al 2012. El 2012 els resultats són més baixos perquè les proves es van canviar. Però en qualsevol cas, si us fixeu en les competències bàsiques, competències en català i en matemàtiques de l'alumnat estranger, és terrible. És brutal. No és que sigui el doble d'alumnat estranger que no arriba a les competències bàsiques en llengua catalana, bueno, llengua castellana no ho he posat, però igual, i en matemàtiques que l'alumnat d'origen nacional. És que arriba al 50%. Un de cada 2 estrangers no arriba a les competències bàsiques de primària. I aquí no estan avaluats els que acaben d'arribar, no sé què, tot aquest tipus d'història, necessitats educatives especials, tot allò estan fora de l'avaluació. Tenim un sistema educatiu bastant terrible. En el 2012 ja no passen les dades segregades d'alumnat estranger i alumnat nacional. Es fa, ja ho sabeu, la famosa centres de complexitat, complexitat alta i complexitat baixa. Quins són els criteris per dir que un centre té una complexitat alta, elevada? Mobilitat de l'alumnat, és a dir, quants nacionals se'n van. Demanda de P3. Quan més baixa la demanda, més complet és el centre. Percentatge d'alumnat estranger i necessitats educatives. Doncs en aquests centres de complexitat elevada que concentra una part important d'alumnat estranger, les dades de la Generalitat del 2012-2013 de sisè de primària deien que quasi el 60% de l'alumnat no arribava a les competències bàsiques, amb unes proves més senzilletes que les anteriors, el 60%, en català i el 54% en matemàtiques. Si anem a l'ESO, ens anem quasi al 70% d'alumnat que no desenvolupa en quart d'ESO les competències bàsiques.
vull parlar de PISA, que som el país on la distància entre els resultats de l'alumnat estranger i l'alumnat d'origen nacional és més elevada de tota Europa, etc. Què vull dir amb això? Bueno, pues que determinat tipus de discursos, determinades maneres d'interpretar la realitat i determinades coses de defensar no sap massa bé el què, pues provoca aquest tipus d'històries. Perquè per tot aquest alumnat això no és un programa de submersió, és un programa de canvi de llengua de la llar a l'escola que en definitiva és un programa molt més a prop de la submersió lingüística, ja que no es compleixen cap de les condicions, però es continua fent amb ells exactament el mateix. Dic que es continua fent exactament, ja sé que hi ha moltes escoles que no fan el mateix, entenem el que vull dir, ho dic des del punt de vista en general, de lo que és les concepcions, els materials, el no sé què, l'altre de més enllà, no? Per tant, cal una reflexió important sobre això, i per tant el que acabaré dient són unes, quatre coses en relació a com espera. En primer lloc, què és aprendre en relació amb els continguts, no? És a dir, els continguts són sempre lingüístics. El logaritme neperià és un concepte lingüístic. Per posar un exemple, si parlo de multiplicació, exactament igual. Si parlo de gravetat, exactament igual. Els continguts, en aquest cas em refereixo als continguts en el sentit més acadèmic de la paraula, són lingüístics. I per tant, l'única manera de construir coneixement al voltant del logaritme neperià o la multiplicació o el que sigui és negociar els significats que estan implícits en aquesta paraula. De la mateixa manera que som capaços d'entendre en la paraula taula quin és el significat que està implícit en aquest nom i per tant reconèixer qualsevol taula, aunque no l'hem vist mai de la vida, però sé que és una taula perquè he negociat el significat d'aquesta paraula i per tant puc reconèixer en la meva realitat qualsevol cosa que respon a aquest significat i per tant l'anomeno com a taula, per el mateix, respecte a la gravetat, el logaritme neperià, la multiplicació, una illa, el que vulgueu, m'és igual. I per tant, aprendre vol dir això. Vol dir anar construint progressivament un sistema de significats compartits al voltant del contingut entre el professorat i l'alumnat. I això des d'on es fa? Des de la llengua oral. Des de la llengua oral, des de la negociació. Des de la llengua oral. No es pot fer simplement en aquest moment, per exemple, que jo estic fent quelcom diferent del que acabo de dir, però estic intentant utilitzar unidireccionalment que negocieu una sèrie de significats en relació a paraules com immersió, submersió, no sé què l'altre més enllà, m'he d'esforçar per poder negociar el significat d'això i per tant posar exemples, invocar el coneixement que jo pressuposo que teniu d'aquestes paraules, intentar trencar estereotips sobre això i posar de manifest un altre tipus d'història. I això des d'on es fa? Des de la negociació. Quan jo llegeixo i llegeixo en relació a algun tema en relació amb el que sigui, estic negociant des de la llengua escrita en la ment de l'altre el que va escriure, que és el que volia dir. I si no entenc i no accedeixo a la ment de l'altre que no estigui present, no puc entendre ni comprendre el significat d'allò que estic llegint. I per tant, en l'àmbit de l'aula, la construcció progressiva de significats està directament en relació amb el predomini de la llengua oral. Podem fer coses en l'àmbit del que és la lectura i l'escriptura, però hem de negociar prèviament des del punt de vista de l'oralitat què és el que s'ha de fer. Jo ja fa molt de temps me recordo que em dedicava a l'educació infantil, col·locaven vídeos al sostre. Hi havia aquelles tauletes, se'n recordeu que eren com polígonos, en cada cantonada havia una criatura, llavors la mestra
les deia criatures de P4, sí, P4 era, 4 o P5, no me'n recordo, bueno, és igual. Llavors la mestra les deia coses que havien de fer, les havia posat la famosa fitxa davant, i llavors, què és el que passava? La tauleta aquella, havia una criatura, se miraven, hi havia una criatura que decidia fer alguna cosa. El problema és que no era aquella que començava a fer, sinó que la resta de la tauleta feia exactament el mateix. Si coincidia amb el que havia dit la mestra, l'èxit de la taula era total. Si no coincidia, el fracàs de la taula era total. És a dir, no s'enteraven de res. I no s'enteraven de res perquè podien utilitzar la mateixa llengua que utilitzava la mestra. Però no havia context per poder negociar el significat d'allò que s'estava dient. I per tant, simplement no s'enteraven. Quan tu tenies el vídeo allà posat i te fixaves, hi havia moltes vegades que feien coses a l'atzar, perquè no entenien, no eren capaços de comprendre, d'entendre, perdó, el que havia dit la mestra que tenien que fer. Per tant, oralitat, negociació des del punt de vista clar, fixeu-vos que això que estic explicant va donar lloc a un munt de canvis en el parvulari, els projectes, els racons, el no sé què, m'explico, no? Doncs utilitzem tota aquesta experiència que tenim històricament. Per què les hem fet, aquestes coses? Per què les hem fet? I no les utilitzem únicament en el parvulari. Puguem pensar que d'alguna manera puguem utilitzar tot aquest tipus d'històries en relació al conjunt de l'educació obligatòria. No és com ho fas, és un altre tipus d'història. Treball cooperatiu, pel tema de les ajudes lingüístiques, no perquè el treball cooperatiu sigui la panacea que determinarà que siguem més bons i gent més solidària i no sé què, tot això és igual. Però sí pel tema de les ajudes lingüístiques. Si comencem a tenir en les aules criatures que acaben d'arribar que no saben res de la llengua de l'escola, com criatures que estan escolaritzades des de P3, altres que estan escolaritzades des de segon, m'explico, no? La diversitat lingüística és tan absolutament increïble que les ajudes lingüístiques no les pot donar únicament el professorat, sinó que l'alumnat haurà de ser també una font d'ajudes lingüístiques, i perquè l'alumnat sigui una font d'ajudes lingüístiques hauran de fer coses junts. Hauran de fer coses junts. El reconeixement de la llengua pròpia. Hi ha exemples que es posen i que els coneixeu, no? És a dir, el fer coses junts no vol dir que les hagis de fer totes en relació al que és la llengua de l'escola. Si t'arriben criatures xineses, per posar un exemple, en segon de l'ESO, l'exemple, aquí tu mires, com ho saps, quan arribo jo als institutos, no? I entro allà, entres a l'institut i dices, escolti, ostres, que bé, que m'ha acotat, i on teniu l'aula de pizarres? Te miran cara rara, ¿no? ¿El aula de pizarras? Y digo, si no teníeu aula de pizarras, pues no teníem aula de pizarras, però no teníem una aula on ensenyeu vosaltres, el professorat, els nens, com s'escriu la pizarra, el trazo, tal i qual. No. Hi ha aula d'informàtica? Ah, sí, t'ensenyem aula d'informàtica, no? I per què teniu aula d'informàtica i no teniu aula de pizarras? Què fan els ordinadors a les aules d'informàtica? No es poden posar a les aules? I quan arriben els xinesos, per exemple, i estan treballant la gravetat, poden utilitzar pàgines en la seva llengua i obtenir informació i poder treballar amb els altres en relació a la gravetat a partir de la informació que entraran en la nova llengua, la llengua de l'escola, evidentment. Això ja sabeu que hi ha gent que ho fa, no me l'he inventat, ho he après de gent que ho fa. S'entén el que vull dir? No cal ser professor bilingüe. Per avui dia, amb els instruments i els medis que tenim, es poden utilitzar meravelles on l'alumnat pugui progressar acadèmicament independentment del coneixement que tingui de la llengua de l'escola. Evidentment, això implica una manera completament diferent d'organització escolar, de l'aula, de les relacions, de com es treballa, de 50.000 tipus d'històries. Penseu en SILS, per exemple, no? No el tenim tan lluny, a l'institut. I per tant, allò que explicava del parvulari es pot fer en quart d'ESO també, no? O com a mínim hi ha gent que ho fa.
Altres maneres. Bueno, lo de Candelier, Levi-Lolang. ¿Conocéis Levi-Lolang? Parvulari. Fonamental parvulari i cicle inicial. Es tracta de desenvolupar capacitats a l'àmbit de la competència subjacent comuna. I, per tant, tasques de reflexió metalingüística. Volia posar un exemple i m'ho he deixat. És a dir, tu pots treballar en 7, 8, 9 llengües diferents, que algunes es corresponguin a llengües d'alumnat que està dintre de l'aula i altres que no. Un exemple que vas veure en una escola, no? Us en recordeu en el cicle inicial, sobretot, a vegades s'utilitzen aquestes... la sheet, en anglès, com se dice en català. Bueno, una rejilla en castellà. Una graella, això, una graella on hi ha una làmina amb un munt d'objectes, no sé què, tal i qual, etc. Llavors, per exemple, han d'escriure les paraules que comencen per P. Bueno, clar, és a dir, depèn de com tinguis l'aula, apareix alguna paraula que té una P. Bueno, això, que és molt poc efectiu i serveix per molt poc, hi ha gent que ho reconverteix d'una manera diferent. Diu, a veure, quin objecte reconeixeu aquí? Treballant 4 criatures de llengües diferents. La pilota. Bueno, doncs a veure, en la teva llengua com es diu? En la teva com es diu? I se va escrivint tal i qual, etc. A la quarta o segona paraula apareix que les llengües no són tan diferents. Això no ho he explicat abans. Sembla que hi ha moltes llengües, però de fet hi ha molt poquetes. Aquest és un dels grans arguments de Chomsky, no? Si realment les llengües no estiguessin biològicament determinades, hi hauria moltíssimes més. Si hi ha tan poquetes, és perquè en definitiva hi ha algun en el codi genètic que determina que són com són i per tant són poques. Això seria una altra discussió, però en qualsevol cas el que vull dir és que no hi ha tantes i que per tant les similituds de sota apareixen. I te n'adones que el que es diu d'una manera amb una es diu d'una manera amb una altra, tal i qual. I a partir d'ahí tu pots negociar com es posem tots d'acord per poder d'alguna manera anomenar aquestes coses i poder parlar sobre elles. I t'has d'ensenyar català, però a partir de la llengua que tenen aquest alumne. No cal ser bilingüe. No sé si m'explico. I pots fer un munt de coses de reconeixement de la seva llengua, de reformular activitats que ja es fan, però reformular-les d'una manera diferent en la que treballes el que són aprenentatge de la llengua de l'escola, però a partir dels coneixements que es tenen en la seva llengua. Doncs Levi-Lolang és el que fa, i a partir de l'exemple que he posat i els exemples semblants, el que fa és que puguin reflexionar i crear metallenguatge des del punt de vista de les característiques del llenguatge en majúscula. I desenvolupar competència subjacent comuna que pugui servir per aprendre, en aquest cas, la llengua escolar. El llenguatge dual és el llibre viatger que hem utilitzat tota la vida en el parvulari. Jo me recordo quan treballava al parvulari que utilitzaven el llibre viatger. Què era el llibre viatger? Se'n recordeu, no? És a dir, allò era la identitat de la criatura, no? On la criatura tenia que explicar qui era, com es deia, el llibre anava cap a casa, llavors allà li posaven la foto, la mascota que tenia, el no sé què, els pares escrivien alguna cosa, volvia allà, llavors allà es parlava de lo que m'agradava, que m'agradava de l'escola, el no sé què, una altra vegada cap a casa. Bueno, doncs el mateix. I per què no utilitzem això? Però d'una perspectiva diferent, que les famílies escrivin la seva llengua. I anar construint un llibre sobre des de per què he arribat aquí, quina és la meva història, m'és igual la que sigui, en la que les famílies utilitzen la seva llengua quan el llibre va cap a casa. A la qual estàs incorporant el català, l'estàs incorporant a la família. I per altra banda, estàs portant les llengües de casa d'aquestes criatures cap al context escolar. I pots anar a construir un llibre bilingüe que, a més, el que fan en Canadà, això està tot inventat, és a dir, no l'he inventat aquí, o sigui, això ho he après de gent que porta molt més anys que nosaltres fent aquestes coses, no? I per tant pots escanejar-lo, construir un llibre bilingüe, que ho vegin els parents que tenen els seus països d'origen, bueno, mil històries, no? I és una manera de reconèixer la seva llengua, de reconèixer des del punt de vista del que és la pràctica educativa, a la qual el que estàs fent és alfabetitzar-los en la llengua de l'escola i en la seva llengua. Lo de la competència subjacent comuna.
Bueno, això acostuma a tenir bastants drames. Com sé que les famílies utilitzen la metodologia de l'escola? Això és una pregunta habitual, que surt, no? És a dir, com sé jo que l'estan ensenyant a llegir i escriure bé? Algú pensa que s'ensenya a escriure i a llegir bé? Hi ha una manera d'ensenyar bé? L'Anna Teberovsky, no? Que es posa els al cap quan es va, no? És que utilitzant el mètode Teberovsky, no? El mètode Teberovsky d'un meu de la meva vida, no? En la meva vida parlo del mètode Teberovsky, sinó d'activitats d'ensenyament de lectura i d'escriptura, no? I luego hi ha que són analítics, altres que són globals, altres que són no sé què, m'explico, no? El problema és quines ajudes dones tu a partir de lo que són les criatures i com aprenen a escriure. Per allò del mètode, que no vol dir que no calgui conèixer tots els mètodes i saber-los utilitzar en funció de com són les criatures. Això és un tema diferent. I que els mètodes ajuden molt a fer això. Les ajudes lingüístiques no te les inventaràs. I les mètodes hi ha moltes. Però en els mètodes, en plural, no el mètode. Pues això moltes vegades les famílies tenen que tenir el mètode de l'escola, no? Pues aquesta és la història, és a dir... I en canvi es poden utilitzar un munt de coneixements que tenen les famílies des de la seva llengua, que saben llegir i escriure i que poden ensenyar a alfabetitzar a les seves criatures en la seva llengua. Independentment d'això tenim un problema molt gros, i no parlaré sobre aquest tema, que és que cada vegada tenim més llengües que no existeixen com a llengües normalitzades en el sentit que parlem nosaltres. En relació amb el català parlem de normativització, a la resta del món es parla de normalització, no estan normalitzades, per tant no són llengües de lectura i escriptura, perquè no s'utilitzen en cap sistema educatiu, però són les llengües d'aquestes persones. Doncs això com es fa, no? I quines implicacions té això des del punt de vista educatiu? Amb la MASIC, com sabeu, hi ha un moviment molt important tant a Andalusia com a França, però molt important, de normativització de la MASIC perquè pugui ser utilitzat des del punt de vista escolar, perquè la MASIC està totalment fragmentat, etc. Passarà com l'euskera batua, l'euskera batua és un invent. De fet, els únics que parlen euskera batua són els que han après l'euskera com a segona llengua, no? Els que són euskaldunsarres, parlants de l'euskera, ningú parla el batua, és un invent. Però és que t'has d'inventar les llengües per fer-les llengües del sistema educatiu, no? En l'àmbit del que és la lectura i l'escriptura, no? Doncs això que està fent amb la MASIC, no sé quan, però probablement també s'haurà de fer en el futur amb altres llengües, no? Però en qualsevol cas, això és un problema gros, que tenim la situació de criatures que no tenen una llengua que puguis utilitzar com a llengua de lectura i escriptura. Bueno, família, escola i comunitat, no diré la importància que té aquest tipus d'història en el sentit de les continuïtats educatives des de la família, l'escola i comunitat. Ja no tenim plans d'entorn, o els tenim d'aquella manera, però en qualsevol cas recuperar projectes que en definitiva siguin allò que eren els plans d'entorn i crear projectes educatius de futur compartits des de l'escola, la comunitat i les famílies és també un objectiu important per garantir que en definitiva això funcioni. Diré una cosa molt rapideta. Me recordo quan van començar els plans d'entorn, és que l'important és la continuïtat educativa, això del català no té cap tipus d'importància, no sé què tal i qual. Doncs té molta importància, moltíssima importància. Per una raó, si tenim clar que la llengua principal del sistema educatiu és el català, les ajudes lingüístiques que rep aquest alumnat des del punt de vista i les actituds envers el català no se configuren únicament des de l'escola, sinó que en el medi i a l'entorn hem de configurar actituds que ajudin a l'escola a fer el seu treball. Que ajudin a l'escola a fer el seu treball. I per tant, augmentar la presència del català a l'entorn social de totes aquestes criatures és importantíssim, fonamental. Perquè si no l'escola té unes limitacions brutals, i cada vegada té més limitacions. Però llavors, des d'aquest punt de vista, en l'àmbit del que és l'entorn, haurem de fer coses perquè les limitacions que tingui l'escola siguin cada vegada menys. Tenint en compte que les tindrà. Llavors, el català, l'escola està molt limitada des del punt de vista de poder promoure coneixement de català. Molt, en determinats tipus de contextos. I per tant, desenvolupar programes i projectes que utilitzen també el català com a llengua principal
que construeixin actituds positives, que estableixin continuïtats lingüístiques en l'escola tal i qual, és molt important perquè l'escola pugui fer el seu treball. I per tant, els plans d'entorn no era únicament des del punt de vista de construir continuïtats educatives en l'àmbit dels valors, també del català. Per què? Perquè l'escola utilitza el català com a llengua principal i aquesta llengua no té cap tipus de presència. Això en el Sant George pues és exactament igual. No té cap importància. Per les actituds de la família, per mil històries, no? Però en un sistema educatiu obligatori i universal té moltíssima importància. Bueno, moltes gràcies i podem comentar coses.